Hola de nou, benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Aloe barbarensis, aloe vera, atzavara vera, sèver o bàlsam de jardí, que té una àmplia distribució a nivell mundial a causa de la seva utilització com a planta medicinal. Al Principat se la coneix també com a figuerassa, herba sostal, pites, pop o sèver de cavall. L'ús medicinal de l'aloe vera ha estat estudiat en diferents institucions i universitats i es poden destacar nutritiu, inhibidor del dolor i antiinflamatori, cicatritzant, bactericida i digestiu, depurador, regenerador cel·lular i antibiòtic, antisèptic, coagulant i antiviral, i segons la dosis, estomacal, laxant i purgant. Els principis actius amargs integrants del sèver de l'aloe han demostrat posseir propietats hipoglucemiants. El mecanisme d'acció se centraria en l'estímul de la producció o alliberament d'insulina a través de les cèl·lules beta dels illots de Langerhans del pàncreas. Tradicionalment, és un descongestiu i broncodilatador en vies respiratòries, en casos de gastritis o directament sobre superfícies cutànies sanes o inflamades, encara que també se'l fa servir en usos cosmètics. Les formes d'utilització de l'aloe vera són les següents. El suc s'extreu de la polpa, ja que la pell és molt irritant. És la forma més popular de prendre'l. Es dilueix una cullerada sopera amb mig got d'aigua i es pren d'una a 3 vegades al dia abans dels diferents àpats. En gel. L'aloe vera forma part del gel de dutxa per a poder aplicar-lo així a la higiene diària. És una forma poc concentrada depenent del fabricant, però en canvi és una forma d'aplicar-ho cada dia. Fresc. Aplicar la fulla de l'aloe vera directament sobre les cremades, les ferides, la pell seca, les infeccions per fongs i les picades d'insectes. Empomada. Obrir diverses fulles d'aloe vera per a obtenir gran quantitat de gel i bullir-lo fins a formar una pasta espessa que es guarda en flascons nets en un lloc fresc. S'utilitza igual que les fulles. Vi tònic. El gel d'aloe vera fermentat amb mel i espècies rep el nom de Kumariasava a la Índia i s'empra com a tònic contra l'anèmia, els trastorns de la funció digestiva i hepàtica. En inhalacions. Utilitzar el gel d'aloe vera en vapors contra la congestió bronquial es fa servir molt en diferents països. En tintura. S'utilitzen d'1 a 3 ml d'aloe vera per dosi com estimulant de l'apetit o contra el restrenyiment, encara que el seu sabor és desagradable. En pols. S'utilitzen de 100 a 500 mg d'aloe vera per dosi o en forma de càpsules com a purgant, per al restrenyiment persistent i per estimular el flux de la bilis. Les interaccions medicamentoses i contraindicacions són les següents. Embaràs, lactància i nens menors de 10 anys. Dolor abdominal d'origen desconegut, obstrucció de les vies biliars, obstrucció intestinal, trastorns intestinals com a inflamació aguda, malaltia de Crohn, colitis ulcerosa i síndrome de l'intestí irritable, apendicitis, insuficiència cardíaca o renal. I bé, fins aquí l'entrada d'avui. Gràcies per la vostra difusió i fins una altra. Adeu!